Avui el temps ha fet aquest tomb i la temperatura ha caigut en picat. A les 12 del migdia s'ha activat l'avís groc per pluja a Mallorca i a Menorca. El front ha entrat per Eivissa i Formentera i durant les properes hores travessarà tot l'arxipèlag. De moment, a Eivissa Vila i a Formentera han caigut fins a 8 litres per metre quadrat respectivament.